Hola de nou, en aquest punt i final de la primera temporada del podcast Entre Silencis. Com en els altres, aquest és la segona part del capítol 4, és a dir, les converses tranquil·les sobre tota la diversitat. Ens fa especial il·lusió tancar amb aquestes converses tranquil·les amb dues persones que admirem profundament per com són i per les seves aportacions al món. L'una, l'Ester Bonal, directora del Centre de Xamfrà del barri del Raval de Barcelona, amb qui abordem una idea d'inclusivitat molt àmplia i complexa. I l'altra, la Clara Peia, pianista i compositora, amb qui parlem del seu pas per l'escola, què la va ajudar i què no va entendre el sistema educatiu de les seves necessitats individuals, que ara ens faci pensar que és una supervivent de l'educació. Fil que deixem obert per una segona temporada de podcasts. Que les gaudiu molt. Entre silencis. Converses tranquil·les. Som-hi. Estem aquí amb l'Ester Bonal, que és directora del Centre de Xamfrà. I volia preguntar ja directament, explica'm què és Xamfrà i una mica què persegueix. Doncs mira, Xamfrà, la voluntat amb què va néixer i que continua sent, és un espai o un centre des del que intentem reivindicar el compliment del dret a l'accés a la pràctica cultural i artística de totes les persones, sense distinció de cap tipus. I amb els temps també he anat pensant que Xamfrà és una actitud, que potser també té a veure amb aquesta... Nosaltres parlem sempre de 4 pilars, la generositat, la confiança, el compromís i la permeabilitat. Te n'adones que potser hi ha un component d'actitud, de manera d'entendre l'educació, la cultura, els espais on podem interaccionar i interseccionar aquests processos i fugint cada vegada més d'un tema que, per altra banda, i d'una manera una mica contradictòria, t'exigeix molt el sistema en el que estem posats, que és la mesura, no? La mesura de l'impacte, la mesura de... I la justificació. Figura que t'has de justificar. No? I justifiquem des de la neurociència, i justifiquem des de la bonomia de les arts perquè van bé per les matemàtiques, però ens oblidem d'una part molt important, que és aquesta part de cultura compartida, col·lectiva, i de què passa en la intersecció, no? I de què passa en aquest espai. I aquest espai és mesurable? No ho sé. Crec que encara estem en el moment de adonar-nos de la importància de tot això, perquè també afecta el que representa que ens importa a l'escola o en el desenvolupament, no? Com dius, les matemàtiques, el no sé què. Encara estem aquí. Clar, vivim en una societat que ha estipulat una sèrie de valors, què té valor, què no té valor, què és útil i què no és útil, i ens hem confós. Jo penso que hi ha una confusió important. Clar. Què passa si resulta que nosaltres que parlem de la cultura i de les arts històricament en el món occidental s'han fet servir per separar, no per incloure. A veure, explica això. Clar, per crear grups d'èlit. Tu ets artista o no ho ets. Clar. Tu en saps o no en saps. Qui té talent, qui no en té. Qui té talent i qui no en té. A estudiar això. Exacte, no? Aleshores, això no és gaire inclusiu. Per tant, parlar de que la cultura i les arts, no? Hi ha una cita, l'altre dia llegia un article sobre això que m'ha fet rumiar molt. M'enganxes després de llegir alguns articles una mica que qüestionava això, no? Em sembla una cita, no sé si era Steiner o... No? Que parlava escoltava, després de llegir un passatge de Goethe i d'escoltar Schubert, tornava a la seva feina a Auschwitz. No? Aleshores, bueno, aquest tema de que les arts ens humanitzen i... Bueno, poden. És un camí, sí. El que passa és que hi ha un tema important que té a veure amb el com. Philippe Mérier parla de que els entorns educatius o els entorns educatius i culturals ens haurien de permetre arriscar-nos sense patir un perill. O sigui, crear unes condicions que et permetin sentir-te capaç de... No? Sentir que tens el coratge de provar i de cometre un error.
més enllà del vocabulari que fem servir, hi ha un tema de significats d'aquest vocabulari. No? Hi ha un tema de que a vegades ens sembla que estem parlant del mateix, però no estem parlant del mateix. No estem percebent el mateix. No? Llavors, si hem de parlar d'inclusió social, és la inclusió de tots, de l'altre i de la meva també. Clar. Per tant, és un espai de trobada. Un espai de trobada, un espai d'oportunitat i un espai d'assaig. D'assaig-error. Sí. Com deia Deligny, no? És una temptativa pedagògica. Ara dues coses. Vull que em parlis de l'actitud que has parlat al principi. I l'altra cosa és, que ara has dit, s'aprèn si vull aprendre, però de vegades, i abans t'he sentit dir-ho, que hi ha en el només si hi ha interès s'aprèn. No és de xamfrà, és de Freinet. Abans d'interessar-se a mobilitzar. Per tant, una cosa que sí que... O sigui, jo dic que xamfrà és per tothom, però perquè sigui per tothom has de ser proactiu amb determinades persones, col·lectius, etc., que tradicionalment no s'han sentit ni apel·lats ni cridats, ni identifiquen que qualsevol oportunitat d'aquesta sigui per ells o elles. No? Per tant, amb això s'ha de ser proactiu. I per tant, com? Treballant en xarxa, connectant-se amb els casals i amb els centres oberts i amb els centres educatius. Aleshores, prescindir de programa costa molt d'explicar. Tu naturalment que tens un full de ruta, però si tu treballes a partir de la interacció amb l'altre, el teu full de ruta canvia. Sí, totalment. Doncs en aquest des d'on i en aquest camí és on passen les coses interessants, no en el resultat. No? És coi de mania del resultat. Doncs sí, resultats n'hi ha tants com triga el procés. Com coses passin, sí. Clar, perquè passen coses contínuament, per tant n'hi ha molts de resultats. I com mesurem intangibles? Perquè ens avaluen i ens posen les proves PISA i ens posen els exàmens i ens posen... No? Per veure què saps i sobretot per veure què no saps. Podem treballar en les grans estructures i sempre he pensat, mira, ojalà pogués ser ministre d'Educació, però no és el cas. Llavors, des del teu àmbit petit, o tu com a mestre des del teu lloc petit, no? Què fas? No? Normalment som escola inclusiva, no? Si jo ja el deixo entrar, ja tinc una cadira per aquest nen. Ja, és que no, o sigui, tinc un xamfrà obert, però és que no venen, no? Clar, què fas? Perquè aquesta cadira estigui ben escalfada, diguéssim, què proposes, què suggereixes, des de quin lloc, amb quina actitud tu creus, no tu creus? És que al final això que dèiem de l'actitud, no? Aquesta actitud que té a veure amb la mirada i amb l'escolta, és aquesta cosa dels intangibles, de lo petit, que té a veure amb l'estima, que té a veure amb un acte d'amor, que té a veure amb un acte d'interès per l'altre. Amb el compromís, que també has dit abans. Amb el compromís, no? Amb un acte de generositat. Sí. Però no de generositat perquè, ai, que bona soy. No, perquè forma part d'aquesta actitud. Sí. I aquesta és l'actitud que genera climes, que això també ho diu Mérier, no? Mérier parla de la pedagogia de les condicions i de la generació de climes, que a mi això m'agrada molt. Clar, però per fer tot aquest procés, primer has de saber quin discurs tens. És que de vegades parlo amb professionals de l'educació i els hi costa explicar el que fan o el que pensen. I aquesta reflexió, per haver-ho d'explicar, em va obligar a tenir uns espais de reflexió educativa, de cerca de referents, de bibliografia, de lectura d'articles, que si jo hagués seguit a l'institut cada dia fent la feinada que tenia, no hagués tingut aquest espai. No tenen temps ni espais de reflexió. Exacte. I això té a veure amb polítiques educatives. Això té a veure amb més mestres a les escoles, amb menys hores a classe pels mestres, amb generar espais reflexius, de creixement personal, de reflexió educativa, de reil·lusió per la feina que fem. Potser més que hores podem dir com aquest compromís, no? De seguir buscant, investigant, utilitzar aquest temps per això. Però aquí tornem a aquest tema de creació de climes. Quina importància té el lideratge per crear aquests espais de confiança i de cooperació? Molta. I com ha de ser? Com ha de ser el lideratge? Depèn. Els processos de lideratge també són situacionals. I el lideratge transformacional implica processos de lideratge situacional.
però això és com a la classe. Sí. O sigui, tu tens grups, hi ha grups d'escola, grups classe, que no saben estar en un espai sense cadires i taules, perquè no hi han estat mai. I aleshores, d'entrada, es genera caos. No? Com, i això és molt Vygotsky, no? Com des de allò real que està passant, com ho portes cap a lo potencial, no? Aleshores, bueno, jo crec que aquí està l'art educatiu. Com diu Méliès, no? L'educació és art perquè gestiones l'imprevist. Clar, entendre que el teu ofici passa per gestionar l'imprevist no són bromes. Això és el que més m'agrada. Ho hem parlat abans, volia fer-hi més esment de programació versus, diguéssim, l'imprevist. Clar, però també has perdut tota una cosa, no? Que és el que et donava el que hi havia en aquell moment. Bueno, i que a més aquesta detecció aquesta actitud de no deixar ningú enrere. No enrere des del nivell sinó enrere des de... I som tots i totes. Clar. I tu també hi ets. No val... Jo sempre dic que no es pot admetre que hi hagi nens grisos. No? Perquè els que t'aprens el nom de seguida, ja saps per què te l'aprens de seguida. Exacte. No? I n'hi ha que te'ls vas aprenent perquè són nens participatius, perquè són nens... Sí. I després hi ha nens que costa molt grisos, invisibles, sí. Clar, és veure'ls. Transparents. Que és el que voldrien ells, ser transparents. Aleshores, com gestiones també a vegades aquesta sortida, no? Pintar aquesta transparència i que la presència hi sigui, no? Posar-los el color. Bueno, aquí a Xamprat et deixen dir-hi la teva, no? I ell li va dir, és que aquesta pregunta no està ben feta. Diu, perquè aquí a Xamprat, clar, que et deixen dir la teva, però és cosa teva si la dius. Que bo. Molt bé, Esther, moltes gràcies. Ha sigut un plaer i t'agradaria molt més paraules. Sí, perquè si no, per un podcast... Comencem. Clara, gràcies. D'Ares. Per retrobar-nos aquí, que bé, tinc moltes ganes de xerrar amb tu. Ja saps que el meu tema és l'escola, l'educació, i per tant parlarem de tu, com has viscut el teu pas per l'escola, de la teva relació amb l'aprenentatge i les teves característiques personals per arribar on has arribat, no? Per ser la persona que ets. Què recordes de l'escola? Doncs mira, jo de l'escola recordo... Tinc mals records. Recordo... Doncs un lloc on no podia ser jo. Aquest seria el resum, si m'ho fessis dir amb una frase. No per l'escola en si que vaig anar, sinó com el sistema educatiu, no? Com aquesta manera no d'entendre doncs, que totes som iguals o que totes hem de ser un model concret. No? Has dit diverses coses que ara vull recalcar. Has dit, el sistema no té prou en compte l'individu i en canvi després sí que l'escola proporciona la col·lectivitat, no? El poder estar dins d'un col·lectiu que en aquest cas també és molt restringit, però és el que és, no? Que és una aula. Sí, i crec que són coses que van juntes però que si no estan ben enfocades no serveix de res que vagin juntes. No? Una mica, és a dir, si proposes un col·lectiu però no el deixes ser individual, aquest col·lectiu és homogeni i per tant no aporta. No? D'alguna manera suposo que en les individualitats és on s'enriqueix el col·lectiu. No? Sí, sí. I llavors crec que des d'aquí és la fórmula. Jo ho he viscut molt així i suposo que hi ha gent que ha viscut l'escola d'una altra manera perquè la forma que proposa l'escola ha sigut fàcil per elles, no? La fórmula aquesta fórmula, no? D'aquest sistema, és que no cal ni sí. Fórmula. Clar, en el meu cas, per mi, no gens ni per vitalitat, o sigui, si no et deixen ser tu i intentes ser tu, després també hi ha l'altra part, que és que la gent no t'accepta perquè tu no estàs entrant dintre d'aquest col·lectiu que ha de ser homogeni. Clar, anem a parlar una mica més d'aquesta individualitat teva, d'allò que necessitaves i que el sistema
no ho permetia, perquè està muntat d'aquesta manera, no? Has dit moviment, has dit parlar molt. Sí, jo necessitava moure'm, parlar, preguntar, qüestionar i també necessitava... Sobretot el moviment, sobretot el... Bueno, jo tinc un problema de concentració. En canvi, després, com a adult, has trobat un camí que t'ha interessat. Com has pogut recuperar aquestes eines que no et deixaven fer servir, diguéssim, per aprendre? Uau. No ho sé, perquè potser em sortiria a dir-te que ha sigut, doncs, el tema de picar pedra, no? O sigui, de la lluita. Jo soc una persona que com que les coses no li han sigut fàcils en general, o certes coses no li han sigut fàcils, doncs que ja sap que per aconseguir alguna cosa, si vols alguna cosa, tu has de treballar, no? Ara m'hi deixo la pell i no sé fins a quin punt cal, saps? Bueno, però l'element de deixar-se la pell, de constància, de treballar-s'ho, em va sortint en diferents converses que tinc amb altres persones que han arribat en llocs que podríem dir que són de talent, no? Que també això ho podem qüestionar, Però quan trobes una mica allò que t'agrada, la teva vocació, d'alguna manera no costa res posar-hi hores. No, però és que no ens ensenyen a trobar la nostra vocació, al contrari, no? I aquest és el problema. Jo he tingut la gran sort de trobar-la, de tenir-la, i això m'ha salvat. Però què passa amb la gent que no sap què vol, què necessita, no sap trobar... No hi ha una... Per mi no hi ha una exploració de la creativitat, i no només de les coses creatives, sinó abordar temes que semblen no creatius des de la creativitat. Sí, m'agrada molt que diguis això, sí. Perquè jo crec que és ben diferent, no? O sigui, pensar que només pots ser creativa si fas coses... Si fas coses artístiques. I també jo m'he trobat amb gent de la meva professió, músics, que no són creatius, són grans intèrprets, però no són creatius. I es dediquen a ser artistes, no? D'alguna manera, jo desvincularia una mica la creativitat en aquest sentit, no? I després persones supercreatives en els seus àmbits i supernecessàries per transformar aquest sistema, no? I des de l'àmbit educatiu jo crec que la creativitat és una de les primeres coses que són importants, no? Parlant de salut, com ho vas viure, la salut a l'escola? Bueno, la salut a l'escola, jo era una persona molt obsessiva, jo estic diagnosticada de trastorn obsessiu compulsiu TOC, però qüestiono el diagnòstic, per tant, ho explico per transcendir l'etiqueta, no? Però bueno, sí, tinc aquest diagnòstic. I bueno, jo a l'escola vaig viure episodis bastant durs. O sigui, ara no estem preparades, imagineu-vos fa 25 anys, o 20, quan tinc 34, 27 anys, com estava aquest tema doncs, desconegut i com algú podia sustentar alguna cosa així, no? Clar, és que ja no és només... O sigui, mai en vam parlar, no?, amb les professores. No vam parlar mai, col·lectivament, de com ens sentíem. No vam parlar mai bueno, els temes tabús. Fins quan em protegiràs? Fins quina edat? No necessito això. Jo crec que la confiança i la seguretat arriba des d'un altre lloc, molt diferent. I sobretot un d'ells és escoltant i parlant les coses. O sigui, podem modificar coses d'aquesta metodologia perquè cadascú trobi més el seu camí. Llavors em remet a això, a la figura del mestre, que sí que crec que hi ha un punt de voluntat, com defensa de tots i totes les mestres que fan els possibles i que s'estimen molt els nens, no?, en la seva professió. Crec que hi ha un punt de voluntat, i en això que dius, no? Seguretat, comprensió, escolta, estima... Sí, i també hi ha un punt de dir... O sigui, també crec que de vocació, perdona, però també crec que és important això, no?, a l'hora d'acompanyar la vocació, vull dir... Això parlo des d'un prisma amb un tipus de pensament, un tipus de visió molt concret, no? Hi ha gent que té molta vocació però que veu les coses diferents que jo i això no és qüestionable, saps? Vull dir que cadascú veu les coses com les veu, amb les seves experiències, amb les seves edats i amb la seva manera, i si ho fa des de la convicció de que allò és el que creu que és més correcte i que... Sí, evidentment, i cadascú fa el seu camí. Sí. Però sí que és veritat, no?, de dir, potser no és deixar lloc, sinó que cadascú trobi el seu lloc. Sí, potser seria aquesta la qüestió. El que passa és que, bueno, hi ha molta gent amb molta vocació que no ho sabrà mai perquè no té ni possibilitat
Sí. Si l'escola com a institució pogués permetre donar aquestes oportunitats, aquesta escolta, aquests... El que falta són preguntes. Perquè l'escola et respon, però no et fa generar pensament. A mi no em serveix que em contestis preguntes... Que s'ha fet la pròpia escola des d'un lloc allunyat al teu. Això mateix. I per mi l'escola hauria de ser una plataforma de generar pensament crític. I per generar pensament crític, jo l'única manera que conec és quan et sorgeixen preguntes. Preguntes que, a part, tens fam de voler respondre't. Perquè tu també puguis veure que tens capacitat de triar. Clar. No? I capacitat de canviar de resposta si tu necessites, no? A mi, per exemple, això a vegades em genera, no? Jo pensava diferent, ara penso així, com pot ser, no? Perquè jo... Bueno, doncs sí, estem en moviment i aquesta entrevista d'aquí 3 anys estarà... Obsoleta. I potser abans. Perquè haurem evolucionat. Tant de bo. Quines preguntes et fas? A la vida? Sí? O t'has fet? Això és una pregunta dificilíssima de respondre. No sé, constantment, cada dia em faig moltíssimes preguntes. Entraríem en coses molt existencialistes, però... Bueno, em pregunto fins a quin punt, moltes vegades em pregunto fins a quin punt la pena de la militància és molt solitària. No? I quan dic militància vull dir fins a quin punt cal qüestionar-ho tot, no? D'alguna manera jo sé que viuria molt més tranquil·la sense qüestionar el sistema. I de fet penso que la gent que no el qüestiona és més intel·ligent que jo, saps? Jo les veig i les veig molt més felices també, no? I penso, quina necessitat, no? Podries triar una altra cosa, podries triar ser feliç, no? Però és que suposo que és condició meva que jo he nascut estant incòmoda, no? I suposo que des de la incomoditat intento trobar maneres o llocs perquè altres persones no ho estiguin. D'alguna manera jo sé que hi ha moltes qüestions de les que jo parlo i les que jo toco que jo mai podré reparar o reparar-me, no? Però això no vol dir que l'altra gent o la gent que ve ara no pugui fer-ho, no? I per tant... Potser la pregunta no és si puc triar fer militància, sinó si puc triar com fer-la. Des de quin lloc? Suposo que sí, que des de quin lloc. És a dir, jo crec que un cop et treus la bena dels ulls en moltes coses és impossible tornar-te-la a posar, almenys en el meu cas, però sí que és veritat que jo segueixo igual d'enfadada, però intento semblar menys enfadada de cara al món, perquè crec que és una cosa que no, és més difícil d'empatitzar, no? Amb la gent. Però bueno, m'he perdut coses amb la meva rigidesa, m'he perdut oportunitats, he perdut, saps? M'hi sento reflectida. Sí? Sí, i veig que és evolucionar també, perdre rigidesa, i abans era molt intransigent. I no funciona. No funciona. Però també amb salut mental i amb bé, van sortint coses, És invisible. Clar. Però no invisibilitzada, que... No, és invisible. És invisible. Sí. I les coses invisibles... El virus també és invisible. Ja. Però en canvi li fem cas. Sí, però et diré una cosa. Una persona racialitzada o una persona gorda són supervisibles, són hipervisibles, i nosaltres les invisibilitzem. És la invisibilització de la hipervisibilització. Una persona amb diversitat, tothom la mira, ningú l'escolta. No, però sí que és veritat que jo, com a persona diagnosticada, és veritat que jo vaig pel carrer i ningú sap això si jo no ho explico, no? També aquesta la responsabilitat d'explicar-ho i tot això, però vull dir, ningú sap. Llavors volia anar per aquí, tot i que tot el que has obert també és interessant. Però com que és invisible, sembla que no passi res. Si està bé, aquesta criatura total, mira tu, està asseguda a la cadira, va fent, va tirant. Clar, però això va calant. No? I que no es pugui moure, que no es pugui expressar, hi haurà un dia que això sortirà com un bum. Bueno, n'has d'aprendre a estar quieta. Això et deien? Sí. En canvi, avui et veig molt quieta, vull dir que sí. Alguna cosa ha passat, també. Bueno, primera que m'he fet gran, i després que una de les coses que també crec que és política és descentralitzar-nos, i també pel tema del control, i per això jo visc ara a la muntanya, i és que us asseguro que jo vaig a la ciutat i vaig a 3.000 revolucions, i quan estic aquí estic amb una calma que pensava que no era meva, i potser sí que era meva, però és que jo no la tenia pel ritme de revolucions, estímuls i productivitat, no? que genera viure en aquest sistema. No? M'acabes de resumir
tots els temes dels podcasts que hem tractat. Ah, sí? Clar, és a dir, un tema de maduració. Ostres, m'he fet gran, doncs, bueno, és que és una criatura de 7, 8 anys, 10, 12, 15, s'ha de moure. Bueno, clar. Està en edat de Que desenvolupament. si no es mou, llavors sí que ens podríem preocupar. Exactament. Un nen que no es mou, llavors ens preocupem. La segona cosa és l'entorn. I per què no ens ensenyen a estimar el que tenim? No? Ja no et parlo de les persones, sinó de qui som, del que... No? El tema és estimar-nos nosaltres mateixes, no? Que aquí sí que és com una cosa que és molt, molt, molt complicada i que un altre tema que no fa l'escola, una altra cosa que no fa l'escola, no? Cultivar el nostre amor propi, no? És una cosa necessària quan et trobes sol per imposició. Absolutament. I és una cosa que no tenim gens apresa. No la tenim apresa. Llavors, dependre de les demés és una qüestió... És una cosa terrible. Ho torno a baixar al terreny de l'escola, No és tot blanc i negre, però aquesta escola que... Molt bé, ho has fet molt bé perquè ho has fet com jo vull que ho facis. Clar. Com jo et dic que és com s'ha de fer, no? Però una mica la pregunta seria, a tu t'agrada com t'ha quedat? A tu t'agrada com ho fas? Què t'agrada a tu? És que la pregunta després d'un concert és què? Han aplaudit molt? Els hi ha agradat? I és com... Per què no preguntes si jo m'he passat bé? Vale, dues coses per anar acabant, Clara. Sí. Què li diria, o què et diries a tu com a nena que estava al sistema escolar o a una nena que estigui ara, no? Que estigui patint perquè no se sent acompanyada? Què li diria, Ostres, tu què li diries? Per entendre una mica, perquè crec que, ostres, li diria moltes coses. Primer li preguntaria què li passa, per què està, no? Per què no se sent acompanyada o què necessitaria. Crec que la pregunta és què necessitaries? Crec que la resposta, si en busquem una determinant, no és una gran filosofada, és, mira, que senzill, què necessites? Què necessites, sí. Mira que és fàcil demanar això, no? Bueno, i és que en realitat crec que és una cosa que funciona per grans, per petits, per problemes de tot tipus, o sigui, qualsevol discussió. Tu què necessites? I sabent que la vida és evolució i que no estem estancades, creus que has arribat al lloc que volies, ara, avui? No. Jo no hi he arribat i no hi arribaré mai. No sé si és per ambició i és un problema d'humilitat. Les expectatives, Sí. No, però no és una qüestió professional, és una qüestió, jo crec que ja més personal, no? A mi m'agradaria arribar a veure un tipus de món que no veuré, saps? I per tant, no. Si aconsegueixo ser més humil i estar més contenta amb les petites coses, sé que tinc molts motius per estar contenta i feliç. Sé que els tinc i em treballo per poder estar contenta amb això. Sembla una bona resposta. Jo he estat molt feliç de xerrar amb tu una estona. Moltes gràcies, que difícil. Però sí, ja m'han indagat coses molt interessants. Sí, el que passa que hem obert molts melons i es podria treure una...